El passat dissabte va tenir lloc l'exaltació de les màximes representants de la nostra ciutat. Unes setmanes abans, les Poli vam tenir el plaer de compartir una estona amb Inés Puigvert. Ella és fallera de la falla Plaça del Cid i vos assegurem que fa de les falles una forma de viure la vida, que sent passió per aquesta festa i que ha vist fet realitat el seu somni. Per això no és d'estranyar que estava esperant aquest moment des de fa anys, el moment de convertir-se en la fallera major de la ciutat d'Algemesí. Bona vesprada, Inés. Bona vesprada. Estem així a casa per a que els nostres lectors puguen conèixer un poc més a la que serà la fallera major d'Algemesí. S'ha de fer això, eh? Sí, clar que crec. Bueno, la primera pregunta que volem fer-te és la típica i la pregunta que segur que m'has fet. Per què decidiràs presentar-te per a ser la màxima representant del nostre poble? Bueno, pues la idea va ser de ma mare, o sea, jo des de que vaig ser fallera major de la nova comissió, pues sempre el segon somni a complir era ser fallera major de la ciutat. Però ho veia més lluny del que està. I ma mare un dia antes de falles, bueno, era sempre el tema a tractar en casa, de realment pots ser fallera major si t'anem avant? I jo, sí, per supost. I això, dies antes de falles, ma mare em donava la sorpresa de que havia presentat candidatura a Juanvi per a ser fallera major de la ciutat. I com va ser aquest moment? Contamos el moment en què ta mare te diu vas a ser o vas a presentar-te com a Pues el moment va ser cremant la talla dels escolapis. Estaven tots en la sala i pues estaven tractant el tema, pues imagina si fueras tú l'any que me fallera major, per així per allà, i no sé com ma mare va hilar fils que no va dir, a l'any que ve estarà presentada per a ser fallera major de la ciutat. Què sentiràs? Bueno, això ja no ho creuria. Pues jo no vaig reaccionar, perquè clar, mon pare no ho sabia, això va ser tot feina de ma mare. I quan ho conte a casa de mon pare i el meu germà, jo no sé si tira davant, en sèrio o no, però supercontenta de que fora de veres i superbé, no estem. Que bé, m'ho imagine. Bueno, i per a que el poble d'Algemesí te conega un poc més i sobretot els fallers, ens agradaria que es contares un poc el teu currículum faller, com has sigut, des de quan eres fallera. Pues jo soc fallera des que vaig néixer de la falla Plaça del Cid. Al 2008 vaig ser fallera major infantil, al 2018 fallera major i l'any passat, bueno, encara soc membre de l'acord d'honor de la fallera major de la ciutat. Bueno, i després de contar-nos tot el teu currículum faller, una altra pregunta supertípica. Com imagines el teu regnat? Jo espero que sigui un regnat inolvidable. La veritat és que tinc moltíssimes ganes de que comencen tots els actes, de representar l'Algemesí fora i des del poble, i sé que va ser un any supermàgic, únic, i amb ganes de disfrutar-lo al màxim. I sobretot per la relació que suposa que tens en Irene, no? Sí, la veritat és que continuar este somni que començarem el 2018 sent falleres de la nostra comissió, passant per Cort i poder acabar-lo sent fallera major de la ciutat junt a ella, és espectacular. I quina creus que és la diferència entre ser fallera major de la teva falla, ser Cort i, òbviament, el que t'espera ser fallera major de la ciutat? El que més és representar el poble fora dels més actes. Com a Cort ja tens molts actes perquè hem anat a molts puestos, però com a fallera major, actes que a soles anava este any Sílvia i Aitana, poder anar junt a Irene i poder representar a tots els fallers i totes les falleres d'Algemesí. Vale, i quin dels tres càrrecs, fallera major, cort d'honor o fallera major de la ciutat, creus que més te va marcar? Pues com a marcar, jo crec que per la responsabilitat que suposa per tot el que vaig a conèixer, el que vaig a viure com a fallera major de la ciutat. Bueno, ara te diré totes les falles d'Algemesí, les comissions germanes, i ens agradaria que ens digués una paraula que a tu et recorde o per a tu definisca aquesta comissió. Vale? Parc Salvador Castell. Valentia. Nou Mercat. Festa. Parc Bernardino Bart. Superació. El Pla. Il·lusió. Crist de l'Agonia. Evolució. Plaça del Cid. Família. Plaça de Cabanilles. Germanar. Ideal Terrassa. Creativitat. Barri Santa Bàrbara. Constància. Plaça de les Tres Monedes. Arrels. Víctor Calderà. Tradició. Bueno, este any passaràs per totes les comissions germanes junt a les teues coses, no? Està l'infantil com la major. Quina relació que tens amb elles? Pues molt bona, la veritat és que ja han fet algunes quedaetes per tractar temes, els bressons, tot el que comporta ser cort d'honor i fallera major de la ciutat,
i superbé, la relació amb elles. Coneixies algunes o...? A l'única Esther, que és de la Falla, i a les altres, pues, al estar en Corp este any i elles fallers majors, sí que hem tractat més, però personalment a ninguna. Bueno, i canviant un poc de tema, per dir-ho d'alguna manera, com veus en general el panorama faller d'Algemesí? Pues, bueno, estem veient que està creixent. L'any passat tinguérem una falla nova, no? Es farà una falla nova. La veritat és que anem augmentant el nombre de fallers, la visibilitat que s'hi va donant a les falles, a poc, així que molt bé, la veritat. Bueno, ja i per acabar i com a última pregunta, quin missatge... Bueno, us agradaria que et dirigires a càmera i que es donares un missatge a tots els fallers d'Algemesí per a aquestes pròximes falles. Pues a tots els fallers i falleres d'Algemesí, pues convidar-vos a que disfruteu al màxim de les falles, que aportem tots el nostre granet d'arena per a que les falles d'Algemesí vagin en augment i res, que disfrutem al màxim i que segur que va ser un any inolvidable. Bueno, Inés, pues moltes gràcies i de part de tot l'Espoli, que tingues un any meravellós. Gràcies. Inés, estem segurs de que el teu somriure va ser permanent durant aquest any 2020. Des de l'Espoli volem donar-te les gràcies, però sobretot donar-te l'enhorabona pel teu regnat. Gràcies, Inés, fallera major de la ciutat d'Algemesí.